El conseller de Territori i Sostenibilitat, Damià Calvet, ha anunciat que el govern prorrogarà fins a l'1 de setembre del 2019 la bonificació del 45% en el peatge de la C-16 entre Terrassa i Manresa. El descompte s'aplica de dilluns a divendres no festius a totes les persones usuàries, incloses les que paguin amb targeta o amb metàl·lic. A partir de llavors, aquesta bonificació seguirà vigent si es fa el pagament del peatge mitjançant un sistema telemàtic, tipus Teletac, o l'aplicació gratuïta Satellites. El nou sistema de descomptes de la C-16 havia d'entrar en vigor l'1 de gener del 2017 i el govern la va prorrogar pel decret 337/2016 fins a l'1 de gener vinent. Pròximament, ha explicat el conseller Damià Calvet, el govern aprovarà la modificació per tal de prorrogar per últim cop la mesura fins a l'1 de setembre vinent. Calvet ha avançat que el govern impulsarà una nova campanya informativa per recordar la necessitat de fer el canvi cap a un pagament telemàtic o amb l'aplicació gratuïta abans del setembre del 2019.